Malgrat la seva aparença simplista, 3 pals i una xarxa, la porteria del Barça ha estat històricament una fera difícil de domar. No obstant, hi ha 5 valents domadors que se l'han fet seva fins a convertir-se en els 5 porters amb més partits oficials amb el Barça a les seves espatlles. Però existeix algun secret per mantenir-se ferm sota els pals blaugranes? Cuidar-se i viure per la feina, sigui que un entrenament, una autodisciplina molt important, una alimentació adecuada. Que nos gusta, yo creo que nos gusta jugar de portero, que tenemos esa vocación y esa forma de ver el fútbol desde ahí, desde la portería, y entonces, aparte de eso, luego constancia, dedicación, esfuerzo, entrenamiento, toda esa salud. El sacrificio, la constancia, el trabajo, eso es indudable para poder seguir manteniéndote, digamos, a un nivel alto. Podria ser qüestió de genètica. No sé què tindrem, no, però suposo que algo tenim, no? Algo especial, perquè no és el mateix jugar amb l'Atlètic de Bilbao o amb l'Atlètic de Madrid, que t'arriben 15 pilotes, en pares 14 i et fan un gol i sempre és el millor. Aquí és al revés. Crec que els porters ens identifiquem molt amb la nostra espècie, per així dir-ho, no? I jo crec que és maco, no? Veure generacions de porters d'aquí del Barça i aprendre d'experiències que expliquen, convivències i moltes coses. Ramallet, Sadurní, Artola, Zubizarreta i Valdés són els noms propis de 5 generacions de porters barcelonistes que al llarg dels anys s'han convertit en sinònim de seguretat, força i valentia. Entre ells existeix una bona relació personal i, sobretot, una gran admiració professional. Però entrem més en detall. Com és el gat de Maracanà? Tenia Ramallets, et vaig dir que era el meu ídol, no? I una de les meves fites era poder semblar-me en ell. Espectacular. Una leyenda. Bueno, Ramallets era personalitat i elegància, a part de ser una persona molt àgil. I el seu successor, l'incombustible Salvador Sadurní? Va marcar la pauta també dintre del club. Recuerdo, chaval, la seguridad. Muy seguro, con mucha experiencia y además muy regular, ¿no? Sobrietat, també una persona molt tranquil·la, un porter que transmetia molta seguretat. De la Reial Societat al Barcelona i d'Artola a Sant Artola. No era espectacular, però era molt sobri. En un partit el van classificar com Sant Artola. Artola, yo creo que es un portero versátil, ya inicio de los porteros modernos. Un porter molt valent i àgil a la vegada. I què tenen a dir del porter amb més partits com a blaugrana? Què en pensen de Zubizarreta? Sempre amb una garantia i amb un rendiment òptim. L'he comparat una mica amb mi, no? Que era un porter que no era molt espectacular, però sí efectiu al 100% cada partit. Un portero muy sobrio, muy completo. Un porter molt segur, que no buscava normalment l'espectacularitat, sinó més una aturada amb sobrietat. Per tant, un porter amb molta personalitat. I per acabar, com és el júnior del grup? Estem satisfets de la seva progressió i de la seva millora en tots els aspectes. Extraordinari. Per mi és el millor de tots nosaltres. Yo creo que es un fenómeno. Visto la esperanza. O sea, realmente no solamente la esperanza, sino ya la realidad, ¿no? Amb el repòquer de porters damunt la gespa és inevitable que batalletes de tot tipus saltin al camp. El temps no perdona ningú, ni tan sols els guants de llana que teixien les famílies dels porters de mitjans del segle passat. Nosaltres teníem uns guants que només ens els posàvem quan plovia, no? I eren uns guants que em havia fet la meva mare o la meva àvia, de llana, d'aquells de punt, i només ens els posàvem quan plovia. La vestimenta también es totalmente diferente. Cuando llovía, pues todo te pesaba, el jersey te pesaba. Bueno, ara és molt diferent tot. La preparació física, els camps, inclús comentaven que abans els agradava més que la porteria tingués sorra, a mi m'agrada més que tingui gespa. Crec que nosaltres, a l'època que ens ha tocat viure, tenim molts punts a favor en diferència d'ells. No? Si Valdés veu llegendes mirant cap amunt, quan mira cap a baix, què veu? El mateix. Gent que puja molt fort, gent que segurament en un futur estarà a la porteria del Barça, perquè inclús pugen més preparats que el que hem pujat nosaltres o el que han pogut pujar ells. Llavors, cada generació es va millorant i va més. I que així sigui, pels segles dels segles, Barça.